Això és un caminatxo que estan pujant en primera. Flipes, demà per baixar, això mullat fa por, Perdoneu la cara, estic dormit. Ens acabem d'aixecar. Ahir vam arribar de nit, molt de nit, com poques vegades hem arribat, molt de nit. Finalment hem arribat a Vitanculos. Vam entrar pel nord, per Tete, llavors vam tirar una mica cap a l'est i vam fer una diagonal fins a arribar aquí a Vitanculos. Què va passar en tot aquest recorregut del país que hem fet, que hem estat com a 4 dies o així? No hi ha res a veure, no és bonic. Tota aquesta zona interna del país és que no té absolutament res. Està molt deforestat, els paisatges que veiem són tremendament lletjos, els pobles no són bonics, hi ha molt d'espai que no hi ha ningú i és carretera. Per cert, la carretera nacional bastant dolenta, molts forats que no pots sortejar, amb la qual cosa el cotxe pateix molt. I, bueno, hem arribat aquí a Vitanculos. Vitanculos era un dels nostres objectius aquí a Moçambic. Aquí el que és interessant és fer un recorregut per les illes. Amb lanxa ràpida, va de tota llet. Turistada total. Unes illes que aquí al davant. Les illes aquestes són espectaculars. 4 illes o 5. Una es diu Bazaruto, l'altra es diu Santa Catalina, i les altres ja us ho poso aquí, perquè no me'n recordo. I són illes d'aquestes típiques illes paradisíaques, amb la sorra blanca, amb la barrera de corall, tenen dunes, tota la història. Farem 2 snorkels, ens faran un dinar, bueno, doncs anirem a fer una mica turistada total. A veure si trobem el dofí, anirem a veure si veiem les tortugues i anirem a veure si veiem un dorong, em sembla que és dorong o dogong, que és com una espècie de manatí, que només hi ha 200 personatges d'aquests i només es troben aquí, no n'hi ha a cap altre lloc. Intentarem trobar-los i si no, a la sort. Vitanculos és un poble de pescadors que s'ha convertit en un tema una mica turístic, no tan turístic com un altre lloc que hi ha més al sud, que es diu Tofo, que és on anirem a fer el submarinisme. Turistada total. Estem a un càmping molt xulo. Vam trobar a una parella d'espanyols i una parella de mexicans. Ahir vam estar regatejant a saco perquè te foten unes clavades. Penseu que per un dia estem pagant regatejant al màxim 7.000, que són 100 euros, plas, per persona, plas. Això per nosaltres és, bueno, jo crec que és un lloc per venir. Us ensenyaré tot el que fem. Ha arribat l'hora d'anar cap al vaixell. Pensàvem que eren 8 i serem 18. Turistada total. Això ens han fotut doblegada perquè això en principi era per 8 persones i n'anem 20. S'estan guanyant 2.000 euros o jo que sé quant. Una barbaritat. Sí, un consell gratis. No us en fieu mai. Ja ho veieu. La vida del punt Overman. Això no sé si ho estabilitzarem,
bonic! Doncs ja estem acabant aquesta visita per aquest arxipiélago. Arxipiélago. Molt bonic. Unes vistes espectaculars, de veritat. Espectaculars. Poques en tota l'Àfrica hem vist com aquesta. Potser una altra molt bonica va ser la Sandwich Harbour, allà a Namíbia. Però aquí És molt fàcil arribar. és molt fàcil arribar. I és la diferència que tenim. Mireu aquesta absoluta bellesa. Bon dia pel dematí. Ja portem 5 dies. Això sí que és un paradís. Aquest lloc es diu Baobab Beach Lodge. Per què es diu Baobab Beach Lodge? Doncs perquè té aquest pedazo de baobab aquí. Ara no està amb les seves fulles i tal perquè és hivern. És un lodge, un resort, digue-li com vulguis, que té les seves cabanyetes, que té la seva zona d'acampada. Aquí tenim el Pep. D'ahir tenim tot aquí penjat, la roba... Que per cert, li vam canviar la bateria principal perquè s'havia fus. Aquí què tenen? Us ensenyo una mica. Tenen tota aquesta zona d'acampada. Hem tingut a uns nois anglesos que eren 20, però contra tot pronòstic hem estat superbé, meravellós. Un comportament exemplar. Molt Hem bé. parlat amb un dels responsables i, hòstia, els hem dit, és que estem al·lucinant. Tenen uns lavabos. Ara us ensenyaré una mica com és el tema de les cabanyetes. Veieu? Això, per exemple, és una habitació. I allí en tenim una altra. Tot és un jardinet, molt mono. Aquestes que us he ensenyat són 2.000 meticals, que és la moneda d'aquí. Uns 30 euros aproximadament. Nosaltres estem pagant 1.000, 14 euros o així. Està molt bé. Després us ensenyo les que estan a primera línia de mar, que aquestes valen 4.000, és a dir, uns 50 euros. Estem preparats, mireu l'os que el tenim per allà. Anem a comprar al mercat de Vilanculos. Anem al Mercat Bello, al Mercat Novo i al Super Spar. No, obrigada. Tomàquets. Aquests tomàquets, guapos. Sí, Quants no vols? Tomàquets. Home, doncs en comprem. Anem dins a veure què hi ha? Sí, sí, mirem una mica per dintre. Bon dia. Mira, ous també n'haurem de comprar. Ovos. Entra, que no sé qué me ha pasado aquí. Bon dia. Hola, buen día. ¿Cómo está? Muy bien. ¿Está bien? Hi ha... Camarón sec. Cebes no en tenim tampoc. Però bueno, aquestes tomàquets estan bé, tomàquets i cebes estan bé. I aquells patatots. Patates hem de comprar? Home, quants en tenim de patates? Si no, hem de comprar. Obrigada. Buen día. No us repeito. Vale, pues... Señora, buen día. ¿Cuánto vale el pan? El pao. ¿Cuánto cuesta? 10. 10. 10. Vale. És superbarat. 2, no? O tu... Sí, perquè després comprarem la bimbolla. 2. Dos.
Perfecto, venga, 2. Obrigada. És pelut, eh? Plàtanos. Ah, obrigada. Home, tenen uns peixos bonics aquí. Mira, tenen... M'agrada. Aquests? A veure. Lulas. ¿Cuánto cuesta? 3. Ah, perfecto. De acuerdo. Este. Por aquí. Sí. Que feis molt o no? No. Però hauràs de treure els llums i tot això, però... Tiene dit, eh? Tiene dit, no? Segur que no vols comprar 2 peixos per demà? No, per demà no. Per demà, si vols, venim una altra vegada. Vale. Obrigada. Més val que comprem demà. Sí. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Hem anat a comprar al mercat, hem anat a comprar al súper... Bueno, hem fet una vida, però bàsicament fer vídeos, perquè estàvem molt endarrerits i necessitàvem evolucionar. Ara us ensenyem el que és la platja i us ensenyem les vistes des del bar. Està molt bé. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, Aquí darrere veieu com és take me back aquest lloc amb la marea baixa. Després us ensenyo la imatge de com és exactament, però amb la marea alta. Vais a flipar. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling I aquesta és la imatge que tenim quan la marea és alta. Déu-n'hi-do, eh? Ens van dir que per veure el tauró balena, que és lo típic aquí, és millor amb l'esnòrquel.
Bueno, això ja no tallo perquè no té cap interès.